Pirme patrocina aquest programa. Bé, avui torna a ser una jornada de Tenda Insegur. Bon dia. D'aquesta manera ens hem aixecat avui a diversos punts de les illes, en Nígols, que pareixia que havia de ploure, estones ha plogut, després s'ha tornat a estirar, ara mateix torna a ploure, en definitiva sembla un temps més aviat de tardor o de primavera que no d'un mes de juny. Però a vegades el mes de juny ja ho ten, això. Per exemple, l'any 2017 també va ploure molt el mes de juny. I de fet, en molt d'observatoris de Balears, encara el 2017 és el juny més plujós. Veurem si aquest guanya la partida en algun d'ells. De moment, hi ha bandes que en va camí. D'altres, en canvi, ha plogut molt poc. És allò que tenen les tempestes d'aquesta època, que de vegades descarreguen a una banda molt de litres per metre quadrat, com va passar ahir, i en d'altres pràcticament no descarreguen. Aquestes imatges, per exemple, de Porrera ho demostren bastant bé, allò que són aquests Nígols. Molt concentrats, descarreguen molt a una banda, però en d'altres pràcticament no plou. La previsió a curt termini assenyala que fins a mitjan cap vespre encara poden descarregar aquestes tempestes, en especial en el cas de Mallorca. També n'hi pot haver qualcuna cap a Menorca, però aquestes pròximes jornades sembla que seran més tranquil·les, amb petits matisos que després a l'abans de previsió comentarem. Començarem també repassant fotografies que avui han rebut en el correu electrònic i segurament avui toca repassar molt les de Menorca, perquè és aquí on més ha plogut i on les tempestes de moment han estat més importants, tot i que les de Mallorca ara mateix prometen. Però avui migdia figuro, fixeu-vos amb aquests Nígols que creixien. Això és una imatge de Mallorca on també han arribat a créixer els Nígols en certa força, per cert, però ha estat a Menorca a qui més o més ho han fet avui de matí. Mos passava una petita línia d'inestabilitat abans de que el sol s'encarregàs de donar força en aquesta convecció i ha bastat. Imatge d'esgrau, per exemple, amb aquella cortina de precipitació que sou fantàstic, això que són aquestes tempestes. Fixeu-vos quina línia més marcada, o som a de dins la tempesta o som a de fora. Per exemple, des de Ferreries, on també ha caigut una precipitació bastant destacable, sobretot cap en el nord del municipi, també cap en el nord d'Esmercadal, fixeu-vos amb aquesta imatge, és espectacular aquest nívol de tempesta, i petites sorpreses, o no tant, perquè de vegades els nívols de tempesta ja ho tenen, això, que deixen aquest petit cap de fibló, des de Cal les Fonts, sabent. Cortina de precipitació també molt local, molt concentrada, molt intensa en el cas de Mahó. I després un poc les precipitacions de Mallorca, amb aquest curiós arc de Sant Martí tan baix, pràcticament fregant l'horitzó, des de Son Espases, imatge fantàstica, des de Sant Andreu a Menorca. I acabarem amb aquesta altra imatge que també demostra un poquet allò que és el mes de juny, amb els sementers que ja són ben marronosos i al fons aquest mes de juny ben carregat amb aquestes precipitacions que també caen en el cas de la Real a Mallorca. Repassarem també tot seguit aquesta quantitat de precipitació i ens centrarem en el cas de Menorca, que és aquí on més ha plogut. A Mallorca també ho ha fet, per exemple, a Sorta pràcticament arriben a 7 litres per metre quadrat, a Puigpunyent 5, 4, per exemple, han caigut cap a la Universitat, a Santa Maria del Camí també, i a Trabaluja, per exemple, a Menorca, 26 litres per metre quadrat. I tenim constància que ha plogut molt cap en el nord d'Esmercadal, en el nord de Lleó, per exemple, en el nord de Ferreries, però els observatoris, aquí on hi ha els pluviòmetres, han registrat aquestes quantitats que veig. Segurament a moltes bandes se superen aquestes quantitats, però aquestes precipitacions ja ho tenen, això, que són molt irregulars. I segurament hi ha una altra notícia que queda un poc camuflada també amb aquestes precipitacions i són les temperatures mínimes, que no són gens d'un mes de juny, ni molt manco. 6 graus han tingut avui a Escorca, a Son Torrella, i després temperatura bastant frenada, tant a Palma, a l'interior de Mallorca, 11 a Llubí, Manacor, per exemple, Campos, 10... una miqueta més elevades a Menorca, però així tot igualment podrien dir que fresquetes, i també Sant Joan de Labritja 12, i això que ha pujat un poc avui en aquell sector, Sant Mateu 11, i després ja cap a les Pitiures, per exemple, a la Sabina han tingut 19 graus de temperatura mínima, que és la més elevada que han tingut avui a Balears. Bé, dèiem que, sens dubte, la notícia són les precipitacions. De fet, ara mateix torna a ploure. I ho fa, sobretot a punts de l'interior de Mallorca, després de les tempestes d'avui de matí, que han començat a guanyar un poc de terreny pel nord, han afectat sobretot Menorca, on han crescut de manera important els Nígols, aquí els teniu, una petita precipitació en el cas de Mallorca, i una vegada s'ha apagat, o s'ha diluït un poc aquesta tempesta de Menorca, ha aparegut una petita sorpresa cap al nord d'Eivissa, aquesta sí que no estava prevista, i això sí que estava previst, que són les tempestes que ara mateix descarreguen a bona part de l'interior, sobretot cap al nord de Mallorca, de manera molt irregular, però avui cap vespre les mateixes tronades i més o manco en els mateixos llocs que hi caigueren sembla que poden caure.
Anem a veure si encaixem qualcuna. Aquí la tenim ara mateix, és la càmera de la Todossa, amb 15 graus. Se veu perfectament aquesta cortina de precipitació i aquestes plogudes que van fent en aquest sector del nord de Balears. Fantàstica aquesta imatge. Una altra, per veure també que fa una estona hi plovia, oi, començava a ploure, és la platja de Muro, amb 23 graus, una temperatura, podríem dir que bastant frenada també, per a ser un mes de juny. Cel que amenaça precipitació i de ben segur que cap a l'interior se podria veure qualque cortina de precipitació. I aquesta és la càmera que ens ha donat un poc la sorpresa, perquè mirant de Santa Eulària, un poquet cap al nord, se veien aquells nígols que creixien amb una mica més de ganes, 24 graus ara mateix, i ha arribat a descarregar un poquet, no cap a Santa Eulària, però sí que cap al nord d'Eivissa ha arribat a ploure una miqueta, sobretot dins la mà, perquè pràcticament no ha tocat terra. 19 graus ara mateix a Menorca, concretament en el Toro, amb un 73% d'humitat. Sembla que de moment està tranquil·la la cosa després de les precipitacions d'avui de matí. I el darrer punt de contacte, anem a Formentera. Fa una estona te sabent amb una mica més de ganes créixer els nívols, però avui cap vespre les pitiures sembla que serà una de les bandes on no hi plourà, o si plou serà poqueta cosa. Posant les coses en perspectiva i anem a veure la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat. Bé, me comenten que no és possible veure les imatges del Meteosat. Passant directament al mapa d'Isobares. Aquí el tenim, a les Isobares. Previstes per demà migdia tenim un altre front en cartera. D'aquest front hem de dir dues coses. La primera, que no és gaire actiu i que no arribaria aquí fins la nit de divendres, pràcticament. Divendres a migdia, alguns mapes l'assenyalen just damunt Balears, però vaja, sembla que no és una línia front especialment activa, per tant, divendres en principi també seria un dia relativament tranquil. Ara bé, el vespre de divendres, quan torni a arribar aquesta línia front, segurament se podrien reactivar un poc les precipitacions cap al nord de les illes. Bé, de moment, però avui cap vespre hem de parlar encara d'algunes precipitacions. No cap a les Pitiures, on esperam bàsicament sol o qualque petit interval de nígols, però sí cap a l'interior i al llevant de Mallorca, i sense descartar també que arribi a fer qualque ploguda en el cas de Menorca. Nígols i clarianes a la resta, sempre parlant de coses molt puntuals i molt esporàdiques. Ara bé, de manera moderada, aquí on descarreguin, de ben segur que aquestes tempestes donaran que parlar un poquet, com ja va passar. I pugen les temperatures màximes i mínimes demà al cas de Menorca, en qualque nígol a primera hora, a partir del migdia, bastantes estones de sol. Igualment a Mallorca, un dematí marcat per interval de nígols, i a mesura que passin les hores, de cada vegada més sol, sobretot cap al sud, podria quedar qualque nígol cap al nord, també pugen les temperatures, potser no tant les temperatures mínimes, però vaja, també se notarà, i les màximes també ho faran. Igualment en el cas d'Eivissa, sobretot cap al sud, potser que no se noti aquesta pujada del termòmetre, perquè el vent de migjorn en qualque moment podria ser destacable demà cap a Eivissa i a Formentera, però cap al nord d'Eivissa ja ho veus. 28 graus se preveuen demà cap a Sant Joan. Vent de component sud, força 2 a 3, qualque cop de força 4, això que comentàvem, cap a Eivissa i Formentera. Segurament també a partir de migdia se notarà aquesta entrada de sud cap al migjorn de Mallorca, on les temperatures podrien quedar una miqueta frenades. Divendres i dissabte mos arriba aquella línia de front. Serà entre divendres cap vespre i dissabte de matí quan mos passi i, per tant, hi haurà més nígols. Sobretot cap al nord no se notarà tant a Eivissa i a Formentera, qualque petita ploguda, i dissabte de matí no mos vendria de nou en el sector de Menorca. I diu, ja pujarien les temperatures i en principi seria un dia bastant assolellat, com a mínim a Menorca. Segurament cap a Eivissa i a Formentera i sud de Mallorca hi hauria qualque nígol una mica més espès, però seria nígol millors i alts. No mos deixarien precipitacions. Aquests darrers dies han estat dies de rebre bastantes fotografies, molt de vídeos. Avui també no ha estat una excepció i volem acabar amb un petit resum del que mos heu fet arribar avui en el nostre correu electrònic avui de matí. Gràcies a tots aquells que mos feis arribar fotografies. Que vagi bé, que heu de passar una bona hora baixa. I